L'Alcavot, Espai Cultural de Castellar del Vallès, on aquest divendres la companyia de teatre Fila Zero de Sant Cugat estrenarà aquesta obra, que ara veureu, que es diu Principio de Incertidumbre. El grup de la mínima unitat de teatre, el MUT 2, de peces curtes, ha estrenat tots aquests textos del José Sanchís Sinisterra. Això és aquest divendres a l'Alcavot a les 8 del vespre. Entrem a la sala i a veure qui ens trobem, perquè avui és assaig general. Hola, perdoneu, que esteu parlant. Hola, bon dia. Sou del MUT 2, expliqueu-nos què feu cadascun i qui sou. Bé, nosaltres dos som uns indigents, que ja som grans. Jo remeno el pot dels escombraries. I jo em foto un rotllo perquè estic una mica sonat. M'hagués estimat més fer del Conde de Montecristo, però... No ha estat possible aquesta vegada. No, però vaja, has fet altres actuacions magnífiques. Molt bé. Escolta, doncs que hi hagi molta merda aquest divendres. Gràcies. Seguim, anem a veure qui ens trobem per aquí. Aquesta és l'entrada del teatre, un teatre amb una capacitat més o menys d'unes 60 persones, i comencem a veure més gent que està aquí, se'ns apropa. Hola, què tal? Qui ets? Jo soc Mercè, Sí? faig de regidora, Sí? és a dir, que entraré i treuré els elements que surten a cada una de les escenes. Molt bé, molt bé. És una feina indispensable, és que si no, sense tu l'obra no surt, Sí, espero no equivocar-me. Molt bé. I vostè, qui és? Jo sóc l'Oriol. Ah, Sí. què estàs fent? Estic enrotllant, m'enrotllo. Ah, t'enrotlles molt bé. Sí, perquè en l'obra em desenrotllo. Llavors primer m'haig d'enrotllar. Molt bé, I a l'obra també m'enrotllo, i a vegades sense parlar, però també m'enrotllo. molt bé. I a vegades m'enrotllo enrotllant-me. D'acord, ja sabem una mica per on van els trets. Mira, és que no volia passar... No. Perdó, Perdoneu. Sí. Hem parlat amb la Mercè. Sí. I vostè qui és? Mira, jo sóc el germà bessó del director, Ah, que ell, saps que li va ser cara, que no sé què, que vull anar amb la mama, que vull anar amb la mama... S'assemblen bastant, sí, M'envia a mi, i bueno, ara estava coneixent precisament a la Mercè, que és una noia molt simpàtica, i m'ha dit que m'he de prendre un bon trago d'incertidumbre, i bueno, no sé, els coconucos no venen, m'han dit, a última hora m'han dit, escolta, que estem al Pacífic, que ja ens ho explicareu, i més o menys és això. molt bé, senyor director. Vull dir, senyor germà, senyor director, Exacte. Molta merda de cara a divendres. Anem cap a dintre. Aquesta seria l'escenografia, o una part principal de l'escenografia del Principi d'Incertidumbre. I ara, si us plau, si pot venir cap aquí, cap a la llum, perquè un altre dels integrants... Qui és vostè i quin paper fa? Doncs mira, jo em dic Ferran de Juan i faig un paper de, diríem que un poco viejo verde, al darrere d'una dona que m'agrada molt. El que passa és que jo no sé si ella em fa molt de cas. No faci spoilers, Jo crec que no. Molt bé. Doncs escolta, moltes gràcies i molta merda. Vinga. Anem cap a dintre, perquè sento bastant rebombori aquí dintre. Que es pot passar? Es pot passar? Es pot passar? Sobretot Es pot passar? Hola. Perdó. Mira, aquí l'estan maquillant. No. No estan maquillant encara? Sí. Sí? Ah, Sí. per què diu que no? Estan fent el personatge. Ah, molt bé. I què és vostè i què fa a l'obra? Jo soc Pepa, Pepa? Molt bé. sí, però a l'obra no. No. Ai, no tinc nom a l'obra. Soc la mama. Què fa? La mama de qui? La mama de la Jul, però la Jul tampoc és la Jul. És la Tània. La Tània. Molt bé. Ja veieu una mica per on van els trets, no, de l'obra? És a dir, que no s'entén gaire. Que s'ha quedat en el teu neceser, No, ja podeu seguir, el d'això, a veure si s'ha quedat en el teu, sí, l'altre. Doncs mira, jo ara estic maquillant a tot el personal, a tots els companys, i també m'he encarregat del vestuari, aquesta vegada. No, busca al fondo. I en el fondo també hem estat fent de tot una mica en aquesta obra. No us volia molestar perquè veieu que esteu... I vos? Yo soy monja. Ah, bueno, ahora mismo nadie lo diría. No. Monja, pero en luto. Monja en luto. En luto, sí. Molt bé. Sí. Doncs si voleu veure monja en Nombre luto... tampoco tengo. Tampoco. Y soy la hija también Ja de... va dir, Claro, ja m'has también soy la matat, hija. perquè el Soy luto... Tania. M'has matat Soy o no? Tania, ¿Vale? hija de mi madre. Lógicamente. Pues mucha mierda, dije de tu madre. Vale. I aquesta noia que està penjant
Hola. Hola, qui ets? Jo sóc la Rosa. I què fas? Doncs faig 3 personatges molt diferents i estic aquí preparant-me els 3 perquè he de fer 3 canvis. Sí, em sembla que ets una de les que va més de bolit en aquesta Sí, obra, no? aquí dins sí. Molt Després bé. a fora ha de venir la calma I tant que vindrà. i reposar. Abans i després. Durant ja veurem. Exacte. Molta merda per divendres. Gràcies. I vostè? Jo, cordant-me les sabates. Sí, era enganxada en un moment íntim, de Sí, veritat. exacte, molt eròtic, molt eròtic. I què- Jo sóc la iaia, sóc una iaia, una dona gran molt especial, molt especial. Molt bé. Per lo de més, faig encreuaments Sí. i aquestes coses, però el meu paper és curtet, són molt curtets tots. Molt bé, doncs hem presentat a tota la gent de l'obra. Escolteu, que vagi molt bé el divendres, eh? A tu també! Ah, bueno, no, és veritat, jo també surto. És veritat que jo també surto. Bueno, jo és el meu debut a Fila Zero, estic molt nerviós, mireu com em tremolen les mans, però bueno, em desitjo a mi mateix també molta merda. Eso. I tot anirà molt bé. Molta merda, Pep! Molta merda. Gràcies, el meu personatge també és una I quin mica... paper fas? Ah, el meu personatge... Ah, vosaltres coneixeu la cimera de Davos, no? Doncs jo estic allà. Ara hi ha molt follon, a Davos? Sí, sí, sí. Hi ha molt, M'agraden molt els merders. Bueno, apa, moltes gràcies, us deixo ja que acabeu. Gràcies, Júlia? Adéu. Adéu. Adéu, molta merda, Pep! Aquí.